Hola, bona tarda. Des de la Coral del Col·legi d'Advocacia volem donar les gràcies per aquesta invitació i estem orgullosos de poder incloure aquesta entrega de premis. A continuació cantarem 4 cançons. La primera d'elles és d'un compositor que va a cavall entre el segle XVII i XVIII, es diu Rameau. Farem Himne a la Nuit. La segona cançó és de Gabriel Fauré, que és un compositor que està a cavall entre el segle XIX i el segle XX. Després farem Direton de Morten Lauridsen, compositor del segle XX. I al final l'Al·leluia de Cohen, que tots reconeixereu i que és de Cohen, no hi ha més. També compositor del segle XX. Doncs, sense més, comencem i esperem que us agradi. Gràcies.
Doncs sentint les seves veus, sentint els aplaudiments, crec que us ha agradat, Doncs gràcies a la coral de l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Barcelona per aquestes interpretacions. I bé, és el moment d'acabar, és el moment de finalitzar aquest acte, que esperem que en global i en les diferents coses que hem fet de forma particular amb tot el carinyo del món, doncs us hagin agradat. Marina? Esperem veure-us a tots i a uns quants més l'any vinent. Exacte. Totes aquestes persones que... Un moment, un segon. Totes aquestes persones que no han pogut venir però que volien venir, els esperem l'any vinent i estarem molt contents de tornar-los a trobar, sabent que hi haurà més trobades presencials i que esperem que estiguin atents a la nostra agenda. Moltíssimes gràcies, ara sí, per tot. Gràcies.